Benvinguts a la festa del nostre poble, Sant Miquel. A continuació, la regidora de Seguretat Ciutadana i Trànsit, coordinadora general d'Alcaldia de Villarreal, Sílvia Gómez, passarà revista a la formació policial. Bé, avui celebrem l'acte oficial, emotiu, de la policia local, celebrant el seu patró, Sant Miquel. Podem dir que la policia local de Villarreal és un referent a nivell del País Valencià i també del territori nacional, en el que és pionera, és avançada, és emprenedora i que l'Ajuntament de Villarreal no pot dir d'una altra manera que està orgullosa de tots els membres de la policia local, perquè per a nosaltres és importantíssim des del primer fins a l'últim i de l'últim al primer, des de 21 unitats que està composada la policia local. Podem ressaltar les 30 anys d'educació viària, que també va ser una campanya pionera i que ensenya als nostres xiquets i xiquetes a ser responsables en la conducció d'un vehicle, que és molt important. La Junta de Govern Local, en sessió celebrada el dia 8 de març de 2017, per unanimitat acorda concedir la medalla a la constància als policies oficial Salvador Robles Guerrero, oficial Gregorio Requena Pérez, agent Santiago Miguel Ferrer Llansola, agent José María Gómez Ten, agent Francisco Rives Moliner, des de la policia local dirigim a aprofitar aquest acte perquè any rere any puguem retre homenatge al nostre policia jubilar més al més major. Com a breu ressenya, cal dir que aquest company, a qui els més veterans van tenir l'honor de conèixer i treballar en ell, reflecteix fidelment l'espírit de superació que van caracteritzar els que en temps passats treballaren en precari i dugueren avant grans tasques. Demanem la presència de Luis Pérez García. Amb l'emoció de l'agraïment per la seva col·laboració, sempre a favor del quefer professional i treballant braç a braç amb la nostra policia local, es lliura una placa de reconeixement a la policia de la Generalitat. Recull l'inspector en cap del grup operatiu de la unitat adscrita a la Policia Nacional de la Comunitat Valenciana, Antonio Aguilar Clemente, per la seva col·laboració amb la policia local de Villarreal. Per favor. També estem molt orgullosos de la unitat canina, que com bé avui han estat acompanyant-nos els gossos i que hem adquirit un nou vehicle per a que aquests animals estiguin en les millors condicions, perquè nosaltres pensem que hem de prioritzar el benestar d'aquests animals. Centre Caní Argos recull el reconeixement al seu gerent, Víctor Luis Caballero Martínez, per la seva col·laboració desinteressada amb la UCAN. Abanderem en tot moment és la mediació, el que és la càtedra de mediació policial Ciutat de Villarreal, i que l'Ajuntament de Villarreal és un referent i està deprenent i és un reflexe o és un mirall on la gent, on diferents ajuntaments es volen mirar per a dependre i reflexar-se. Pasqual Benet García, coach, psicòleg i professor de l'IBASPE, per la seva col·laboració en aquesta policia local en tasques de formació.
degut a la situació actual en què estem vivint una amenaça d'inseguretat pues més patent, no? Que més latent que en un altre, que en un altre moment, estem ahí per a, estem dissenyant ja el pressupost de l'any 2018 per a que se contemple la inversió de la compra de xalecs per a tots els membres de la policia local. Des de la policia local i com a agraïment a la seva dedicació i professionalitat, es lliura una placa de reconeixement a Vicente Moliner Tur. Julián Nebot Marqués. Des de la policia local dirigim a aprofitar aquest acte perquè any rere any puguem rebre homenatge als nostres policia locals jubilats recentment. Aquest any li correspon a Miguel Mora La Cuesta. Antonio Collado Barbacil.